Benvinguts i benvingudes. Estem a l'entrada principal de Heide Park. Ah, però abans tenim el vaixell. Ja hem aconseguit pujar a la punta. Doncs aquí tenim l'Splash Battle. De moment anem a agafar el primer dels monorails. I que anem a repetir Flag de Damonen. I el següent objectiu que tenim és la bobsled. La ola, unes cadires voladores. Aquí tenim l'entrada cap a Colossos. Així que arriba l'hora de les atraccions d'aigua i començarem pel ràpids. Doncs ja hem sortit dels ràpids, uns ràpids molt senzills.